habéis comentado que en caso de que insultaran a un miembro, pues tendría que renunciar. Esto incluye también lo que va dentro de la prevaricación administrativa. Recordad que, por ejemplo, hay dos alcaldes de la provincia que están imputados en prevaricación administrativa y están alegan que eso no es corrupción, a pesar del criterio de fiscales, generales y demás. En este caso también dimitiría un miembro de Guañén. Sí, però nosaltres sempre ho decidiria l'assemblea, sempre ho decidiria la gent. La revocabilitat dels càrrecs se pot fer en qualsevol moment, no solament per haver incurrit en algun tipus d'imputació o en algun delicte, sinó també per haver perdut la confiança de la gent per al mandament que se li ha encomanat per a defendre els interessos de tots. Pero no es automático, digamos. Si te imputan por prevaricación administrativa, por ejemplo, dimitiría. Automáticamente tendría que haber una asamblea que votara para revocar ese cargo. Sí, como ha dicho Cristina, aparte de tener el código ético, nosotros tenemos que desarrollar también un reglamento que seguramente pues, replegará todas estas cosas. Determine el programa que ara no està parlant. Sí, demà se decidirà el procediment exacte i en el mes de març, a final del mes de març, perquè primer aprovarem el programa electoral, després de Magdalena serà quan s'elegiran els candidats i les candidates. La data exacta no te la puc dir, però sí que és després de Magdalena. Yo quería preguntaros respecto al nom de la candidatura. ¿Tenía bien problemas en el tema de Guanyem? ¿Está decidida quién nom va a tindre o...? L'ordre del dia de l'assemblea de demà encara no inclou decidir quin nom ens ficarem de forma definitiva, però esperem portar-lo per a l'assemblea de la pròxima setmana. Efectivament, estem tenint problemes que segurament són intencionats en aquest afany de desempoderar la ciutadania. I ahir mateix Guanyem Barcelona va haver de reconfigurar el seu nom, però a nosaltres no ens dona por perquè la ciutadania és molt creativa i trobarem un altre nom, una altra estratègia i continuarem guanyant l'Ajuntament. Ho decidirem segurament la pròxima setmana. Teniu alguns noms que estigueu barallant? No, encara no. No, encara no. Com dic, se farà la setmana que ve, però segurament se farà, bueno, segurament no, segur que se farà com tot el que fem nosaltres, és a dir, s'obrirà a través d'internet un plaç per a que totes les persones aporten el nom que creguen més convenient per a representar la filosofia del que fins ara s'anomena Guanyem Castelló. Segurament totes aquestes persones ho podran enviar per la pàgina web i després en assemblea decidirem entre tots i totes quin serà el nom definitiu de la nostra candidatura. Parla de 3.000 signatures, però sense haver de parlar d'un que són igualment 3.000? Sí, les 3.000 signatures són les que... Bueno, és que para de tot el rato, ho has contestat tu? Sí, les 3.000 signatures són les que ens marquen per a poder participar en les eleccions. És per a una ciutat del nombre d'habitants de Castelló les que ens corresponen. Està clar que nosaltres esperem replegar-nos moltes més. El procés es va desenvolupant a marxes molt fortes i cada vegada tenim més feina a fer i ara en aquest moment, després d'haver decidit la forma jurídica en què ens presentarem a les eleccions, hem deixat un poquet a banda el tema de les 5.000 firmes, perquè creiem que en tot el treball que s'està fent i la participació tan gran que anem arreplegant, ja estem perfectament verificats per a poder tirar endavant el projecte. Podem, en les pròximes setmanes, concurrir a les eleccions municipals baix del vostre paraigües, no? Independentment del que ells voten, a vosaltres us agradaria que
siguen en la mateixa marca que nosaltres, en el Sitges? Qualsevol partit polític, siga quin siga, no anirà mai baix la nostre paraigües, perquè nosaltres som una plataforma ciutadana. Nosaltres som, justament com reflectim a través de la nostra forma jurídica, una agrupació de persones i qualsevol persona, vinga d'on vinga, vinga de qualsevol col·lectiu, no vinga de ningú col·lectiu, serà benvinguda sempre i quan respecte el nostre manifest, el nostre codi ètic. Per tant, qualsevol persona que respecte aquestes decisions preses assembleàriament dins de Guanyem Castelló serà benvinguda. Jo volia preguntar-vos, heu fet molta referència al codi ètic respecte a tota la polèmica que hi ha en Monedero, de Podemos, volia saber quina era el posicionament de vostres. Penseu que ha comès alguna irregularitat? A veure, nosaltres hem vingut ací a parlar de Guanyem Castelló i crec que aquests altres problemes, aquestes preguntes, perdó, tindríeu que dirigir-les a les persones de Podemos. Nosaltres així sols som portaveus de Guanyem Castelló. Sí que és cert que perquè gent de Podemos sempre dit la... Naturalment, com ha dit Cristina, nosaltres no demanem el carnet a ningú, simplement estem així tots ajudant, uns independents, uns altres potser han pertanyut o pertanyen a alguna altra formació, però l'agrupació està per damunt dels partits polítics i l'únic que fem és una confluència d'idees i una confluència d'experiències per anar a l'objectiu que nosaltres tenim, que no és un altre que guanyar l'Ajuntament per a la gent, per a la ciutadania. Però creo que tú estás en el consejo de Podemos, ¿no? De aquí de la ciudad, ¿no? ¿Crees que puede interpretarse por la gente, por otros partidos, como un intento de Podemos de, digamos, de dirigir un poco Guanyem Castelló? Només cal vindre a les nostres assemblees per a veure que cada persona que concurreix té el mateix vot exactament que la persona que té sentada al costat. Per tant, jo soc moltes coses, jo soc feminista, jo m'agrada utilitzar la bicicleta quan vaig per el centre de Castelló, jo pertany a un partit polític, puc pertanyer a ningú altre partit polític i, a més, soc una persona que concurreix a les assemblees de Guanyem Castelló. Dins d'aquestes assemblees jo porto tots els meus coneixements, tota la meva il·lusió, tota la meva passió, exactament igual que les altres persones. Guanyem Castelló és una plataforma ciutadana, les persones que concorrem allí som ciutadans i ciutadanes que venim de diferents col·lectius. Invito a totes les persones, independentment dels col·lectius del que vinguin, a unir-se a Guanyem Castelló. Habéis dicho que os presentaréis como agrupación de electores, eso a lo mejor puede significar ganar Castellón, pero a lo mejor perder la diputación de Castellón, ¿no? En ese formato. ¿Habéis planteado ese inconveniente, digamos? Sí, som conscients de que com a agrupació d'electors no podem participar a ser diputats provincials, però en les nostres idees i en la nostra política creiem que les diputacions provincials tenen que abolir-se perquè és una duplicitat administrativa i no podem en aquests moments tindre tots aquests grans gastos que sols fan que augmentar el deute que tenim. I creiem que en totes les diferents cites electorals que tenim aquest any, doncs i donarem una espenta gran per a que aquest objectiu també es pugui acomplir. Tal volta és un poc pronte, però al final de selecció fan previsió del nombre de consellers que podrien obtindre? Tenen alguna enquesta, algun sondeig que pugui... Com sabem, el nombre de consellers en l'Ajuntament de Castelló són 27. Entonces, si fem números, la meitat, més de la meitat serien 14 o 15 consellers. Doncs com a mínim, això és el nombre que nosaltres tenim en el nostre cap. Menys d'això, per supost que no. D'ahir cap a tal. ¿Ha habido contactos de Guanyem Castelló con Guanyem Barcelona o les han dado el mismo bueno? ¿Ha habido alguna especie de conversaciones con ellos?
Nosaltres som una plataforma autònoma, però també tenim una gran presa de consciència de que això no és algo aïllat que estiga passant a Castelló. La indignació que se transforma en il·lusió, voluntat i ganes de transformar el marc político-social està passant a tot l'estat espanyol. Per tant, nosaltres sabem que no hem d'anar d'una forma aïllada, així que, per exemple, el nostre logo és el logo que també tenen a Guanyem Barcelona, però l'hem decidit de forma autònoma la nostra pròpia assemblea ciutadana. Per tant, nosaltres estem mirant què està ocorrint en quant a empoderament ciutadà a tot l'estat espanyol, i però al mateix temps estem decidint les nostres coses de forma autònoma. Per exemple, si com a curiositat, algú ha parlat amb Ada Colau per telèfon, o cercant en email, o Guanyem Barcelona, Pues per el moment no, però esperem fer-lo pròximament. Creu que no hem sigut capaços de formar un gran bloc integrant a un país o a la vida autònoma? Teniu por que no ens podem lamentar d'haver fet un gran bloc perquè estem fent el gran bloc, que és el bloc de la ciutadania. De fet, en les primeres assemblees i encara en les actuals assemblees n'hi ha gent d'altres partits que estan participant també. Com vos diem, nosaltres no demanem a ningú el carnet. I tampoc ens preocupa, cada un naturalment té la seva opció de presentar-se amb el seu partit, però creiem que en aquest moment el més adient, el necessari, seria juntar les forces en Guanyem Castelló. Contestant, vull indicar que la forma jurídica que hem decidit l'ha decidit l'Assemblea Ciutadana, és a dir, ha sigut ella qui ha decidit que el que vol fer és juntar-nos els homes i les dones. Si haguera decidit, per exemple, fer una coalició d'un altre tipus, ara estaríem per aquest camí. Per tant, és una decisió construïda meditadament per la pròpia assemblea. No ens podem lamentar de res d'aquest tipus.